moments que em va tocar viure en aquesta ciutat. I en aquest cas concret hi ha una especial satisfacció venir a presentar-vos aquest llibre de Manel Vega acompanyat de la Maria Candés, la filla de l'autor, i és una especial satisfacció perquè Lleida ha guardonat oportunament aquesta obra, el Premi Lleida, perquè l'editorial Pagès té un prestigi cada vegada més creixent arreu de Catalunya i és una gran aportació que els lleidatans esteu fent, i perquè vull trobar la sorpresa d'aquest Cafè Teatre, que és una instal·lació peculiar que ben segur que és un instrument de difusió de la cultura important. Jo havia vingut per aquí com director del Servei de Promoció Cultural de la Generalitat, havia trobat l'Ateneu, l'Institut d'Estudis Ilerdencs, el Teatre Talia, l'Orfeo Lleidatà, tot un seguit d'institucions que recordo perfectament. El moment és molt oportú perquè en aquest moment estem commemorant el 50 aniversari de la publicació del llibre Els Altres Catalans. La fundació que ha impulsat aquest 50 aniversari ha tingut una agradable sorpresa. Pensàvem que era bo, es havia plantejat fer l'any Candel i en un moment determinat vam veure que era més important encara fer la commemoració del 50 aniversari de la publicació dels Altres Catalans. I el ressò que ha tingut els actes des de fa un mes i mig estan celebrant és tan important que podem dir que ens ha sorprès molt gratament. No pensàvem que després de 6 anys de la desaparició de l'autor i 50 de la publicació de l'obra, la commemoració tingués la repercussió mediàtica que ha tingut.